Una persona ha quedat ferida de gravetat en un accident de trànsit que s'ha produït aquest dimecres a la tarda al centre de Granollers. L'accident s'ha produït a la bifurcació del carrer Francesc Macià amb el carrer Murillo, cap als volts de les 5 de la tarda. Un dels implicats en l'accident ha estat el conductor d'una moto que, a causa del xoc, ha quedat ferit en estat greu. Dos ambulàncies dels serveis d'emergència s'han traslladat al lloc dels fets per endur-se els ferits. La policia local també ha tallat el carrer per esclarir les causes del xoc.